Oye, que son las 7 menos 5. ¿Qué estamos haciendo aquí? Venga, va, dejad de hacer espalda. Vámonos ja, a programa. No hi ha temps per perdre. Aquesta petita gran família radiofònica es transforma cada dia davant dels micròfons d'IV3 Ràdio en desenes de personatges de l'actualitat. Vinga, veniu. Gabinet de crisi. A IV3 Ràdio. Ja duen gairebé 200 programes i segueixen sent tan originals i diferents com el primer dia. Desde Calvià, Valde, Carlos Delgado, bon vespre. Buenas noches y viva España. Lo digo aquí clarísimo, en este medio de comunicación. El senyor Grande ja l'han pogut saludar. Bon vespre Hola, novament. de nou. Puedo saludar a tots els amics que volen. Elena Salgado. Buenas noches, vengo con las tijeras. Buenas noches. No, per favor. Sí, nosaltres estem molt contents. S'ha demostrat que era una demanda de les illes, una demanda social, aquest programa. I, a més, hem constatat que la classe política s'ho ha pres de molt bon humor. Ahir van traslladar el seu estudi fins aquí, al Centre de Cultura de Sa Nostra, i com que també es va poder seguir per IV3 Televisió, molts dels seus seguidors no es van voler perdre la cita. Pues m'agrada, m'ho pas molt bé, m'ho pas moments molt bons. Sí, esto la verdad es que es un toque de aire fresco. I aquí no hi faltava ningú, des de jugadors de futbol... Futbol, no, Víctor? Víctor Casadesús? No, volia dir... A la duquesa d'Alba... ¡Qué frío que está el suelo! Passant per Paquita Tomàs i acabant amb la darrera incorporació, la de Jaume Matas. La Maite me deia, vols que comprem un palacete? I jo deia, claro! Ella me deia, compram 10 televisors de plasma i jo li responia, no, en vull 12. Gabinet de crisi, una forma diferent de veure l'actualitat. Una vegada per tots.